l'escola i no en teníem ni pruna en valencià? Però ni pruna, clar. En casa quasi tots parlaven en castellà, però ara ja han passat quasi 9 anys i ja sabem parlar-ho bé. Tia, saps una cosa? Què? Nosaltres hem après el valencià cantant. Què dius? Que sí, que tu i jo hem après el valencià cantant i tots els que venim a aquest col·le també. Tu flipes. Mira, des d'infantil cantem cançons a l'assemblea. O quan fan les fileres. També cantem cançons a les celebracions com en Falls. Estaba muy calenta, de tan calenta, que había de más cremar. O segons l'estació de l'any. O quan és el nostre aniversari. Sí, la veritat és que ara que ho pense, al col·legi cantem moltes cançons en valencià. De vegades, cantar ens ajuda a aprendre coses. Veus com al col·le sempre estem cantant i a la música és més fàcil aprendre el valencià? Digo, si tenim examen de socials. Doncs mira, estem comprovant una hipòtesi. Que sí, que amb la música és més fàcil aprendre el valencià. Que quan cantem podem expressar el que desitgem i ens agrada. I també el que no ens agrada. I el que ens emociona. Ah, tinc una idea. Podríem fer una cançó per ensenyar als xiquets menuts a aprendre valencià. Sí, i podríem fer-la entre tota l'escola. Quina gran idea! I podríem demanar ajuda als mestres i inventar-se una música i una lletra. Vinga, anem a posar en marxa. En un poble al camp del Túria hi ha una escola, el Garbí, que té nom de vent, muntanya i llibertat. Són xiquets, xiquetes, mares, pares, mestres, tots units, i tots ells tenen un somni compartit. Perquè allí som tots iguals, però al mateix temps som distints, amb els nostres sentiments i emocions. I les nostres diferències ens fan ser més especials, doncs tenim un món sencer al nostre cor. Ei, xics, ja tenim la cançó acabada, i ara què? Jo pensé que hauríem de presentar-la a tot el col·legi. I com ho fem? Ja està, podríem fer un concert i que vingueren tots. Sí, genial! Vinga, preparem-ho tot. Està en tu, està en mi. A les teues mans està la clau per fer un món millor. Depèn de tu, depèn de mi. Treballant tots junts farem l'escola que somiem i sempre hem desitjat. En un poble al camp del Túria hi ha una escola, el Garbí, que té nom de vent, muntanya i llibertat. Són xiquets, xiquetes, mares, pares, mestres, tots units, i tots ells tenen un somni compartit. Perquè allí som tots iguals, però al mateix temps som distints, amb els nostres sentiments i emocions. I les nostres diferències ens fan ser més especials, doncs tenim un món sencer al nostre cor. Està en tu, està en mi. A les teues mans està la clau per fer un món millor. Depèn de tu, depèn de mi. Treballant tots junts farem l'escola que somiem i
anem a somiar, anem a compartir. Una veu quasi no s'escolta. Moltes veus es fan sentir. Entre tots construïm l'escola. El nostre col·legi, el Garbí. Un lloc per a somiar, per a créixer i gaudir. Ple d'històries i emocions, ple d'il·lusions i d'amics. Está en tu, está en mí. Com l'aire que respires, trau la força que tens dins. Depèn de tu, depèn de mi. Colze a colze cada dia, fent l'escola que volem tots junts.